Ens trobem davant d'una de les obres més destacades de la col·lecció de Renaixement i Barroc, de les quals us vull destacar tres aspectes. Primer, és el tema representat, és el martiri de l'apòstol Sant Bartomeu, que és una versió cristianitzada del relat mitològic de Màrcies, castigat per Apolo, en la qual hi fa el mateix tipus de turment, que és treure-li la pell, per entendre's. I aquí veiem, és una escena cruel, és una escena d'emocions contraposades. Per una banda veiem la mirada del màrtir indefens i per altra el rostre de sàdic del botxí. I llavors aquest tema és força curiós, no? Per altra banda, el que vull comentar-vos també és el tema de l'autoria. L'autoria és Josep de Ribera, el pintor de Xàtiva, un dels màxims representants de l'estil caravaggista del segle XVII, el qual va signar i datar l'obra aquí sota, el que és la pedra on es recolza el cap del Sant Màrtir, i bueno, és, diguéssim, que és una peça relativament coneguda dins del seu canal. I en tercer lloc és la procedència del quadre. No sabem exactament d'on ve, s'han dit moltes coses, però el que sí que sabem exactament és que va ser comprada el 1836 pel rei de França, Lluís Felip I. Ell va col·locar aquesta peça juntament amb altres, va constituir una col·lecció que s'anomenava la Galeria Espanyola, que tenia el Palau del Louvre, i va tenir bastanta fortuna en el que és la pintura d'aquella època. I va influir també a la pintura francesa. Aquest rei el van enderrocar el 1848 i es va emportar la seva col·lecció a l'exili a Anglaterra i va ser, després de la seva mort, va ser venuda. No sabem exactament com, però va acabar en propietat del intel·lectual i artista polifacètic Alexandre de Riquer, el qual el 1930